Començam amb imatges d'avui de matí des de Formentera, un dissabte de sol a les Pitiuses amb permís de qualque nigulat alt i amb el vent d'avui que ha bufat en qualque cop moderat. De fet, la situació marítima, com veus a les bandes exposades a la direcció del vent, era una miqueta moguda. A Menorca, quan ha entrat la tramuntana, les zones han arribat a una altura màxima propera als 4 metres. Avui temperatura a les Pitiuses que ha arribat a tocar els 23 graus. Molt bon vespre avui dissabte, de temps tranquil, amb més núvols al dematí, sobretot a punts de Mallorca i de Menorca, amb més sol a les Pitiuses i amb un capvespre bastant assolellat. A més, de matinada fins i tot han tingut qualque brusqueta. Però, sens dubte, una de les coses que haureu notat avui és que ha canviat la direcció del vent, que ha bufat en cots moderats forts, fins i tot a la Serra Tramuntana, però que han davallat les temperatures, les màximes, i sobretot ho han fet respecte als valors que van tenir al llarg del dia d'ahir. De fet, mireu els registres, perquè hi ha bastanta diferència, sobretot a la meitat nord de l'arxipèlag i principalment, per exemple, a Pollença. Ahir vàrem arribar a assolir els 28 graus de temperatura, bastant per damunt del que pertocaria per aquestes alçades de l'any. Avui el valor han estat més propis d'un mes d'abril i han quedat al voltant dels 20. Per tant, una davallada fins a 8 graus. També s'ha notat a Menorca, que a la Galdana hi teníem 23, avui ha quedat al voltant dels 17. Una miqueta manco al sud de Mallorca, punts del Ponent, teníem aquests 24 ahir de Palma, que era la banda on havien estat més elevades, avui han quedat al voltant dels 20, però la resta, per exemple, a Campos tenien 22 graus, tant ahir com avui, i per exemple a les Pitiuses tampoc han canviat gaire, fins i tot a Sant Francesc, a Formentera, ha pujat una miqueta. Aquestes pròximes hores notaran que la temperatura comença a davallar, sobretot respecte als valors de temperatura mínima que varen tenir a nit passada, perquè han estat realment elevats, tocàvem els 17 graus de mínima a Pollença. Doncs bé, aquesta pròxima matinada, pensant que la temperatura podria oscil·lar entre els 6 i 12 graus perquè el vent perdrà pistonada i també perquè tindrem el cel bastant més destapat, com podeu veure aquestes coloracions que ens indiquen aquestes temperatures arreu de l'arxipèlag. I atenció, perquè les màximes demà no canviaran gaire. Això sí, canvia la direcció del vent. Demà vent de llevantat, vent de llevant, de xaloc, i com podeu veure, les temperatures més elevades diurnes es registraran a punts del Ponent i en Reguer de Mallorca, arribant a tocats aquests 20-21 graus també cap a la banda oest de cada una de les illes una miqueta més altes, per exemple, a la banda de Sant Antoni de Portmany. Ara repassarem pel que fa a l'estat del cel que tindrem aquestes pròximes hores, que semblen tranquil·les al manco per tancar la setmana, però començam amb imatges d'aquest dissabte, que són realment esplèndides, sobretot les d'avui de matí. Veiem un cel molt vistós, teníem a la sortida del sol aquests núvols lenticulars que feien acte de presència per mor d'aquest vent de mestral que interaccionava amb les serres, en aquest cas des de Menorca, que és núvols, com dèiem, esplèndids, que s'han anat desfent, eren estàtics a primera hora del dematí. També veiem el cel una miqueta més tapat, per exemple, a Calapí, aquí la situació marítima molt tranquil·la, i un dematí de molta variabilitat, principalment a Mallorca i a Menorca, veiem clarianes, veiem aquests intervals de núvols, però al capvespre han donat pas a un ambient ja molt més destapat. Això sí, a migdia veiem com es tapava el cel, sobretot a punts de l'interior i llevant de Mallorca, veient des de Porreres, també des d'Inca la presència d'aquests núvols, a Gaida una situació bastant semblant, i com dèiem avui en cops de vent que el dematí ja n'està moderat, fins i tot arribant a superar els 70-100 km per hora, per exemple, a l'estació de Balears Meteo del Castell de l'Aro. Al capvespre un ambient molt més destapat, ho podem veure en aquesta imatge, i finalment també des del port de Solla amb qualque pinzellada de núvols alts. I precisament veient l'evolució del satèl·lit Meteosat d'aquest dissabte, com podeu veure, els núvols del dematí que feien acte de presència, però que al capvespre acabaven donant pas a un ambient bastant més destapat, sobretot a les Pitiuses, restava qualque núvol cap a punts del nord de l'arxipèlag, i podem veure també, traient el nas per l'Atlàntic, la que serà protagonista d'aquestes pròximes jornades, una borrasca imponent, nombrada pel Servei Meteorològic de Portugal com a Evelyn, i veiem aquesta línia de front que a partir de dilluns començarà a travessar la península ibèrica i ens arribaria aquí en vistes a dimarts capvespre. Ho veiem millor a través del mapa isobàric, perquè com dèiem, a curt termini no ens ha d'afectar, sí que ho faria indirectament perquè provocaria un efecte rebot, i és que a partir de demà començarà a endinsar-se aquesta dorsal d'aire càlid que tindrem a damunt en vistes a dilluns, i això farà que per començar la setmana les temperatures pugin de forma molt evident, tornaríem a tocar aquests 26-27 graus, però a partir de dimarts capvespre, en haver arribat aquesta línia de front a la Mediterrània, podrien tenir algunes precipitacions. Veurem de quin caire sembla que es podria formar una borrasca mediterrània, veurem finalment on ens acaba afectant, però sí que sembla que sobretot dimecres podrien tenir algun episodi de pluges. A curt termini, com dèiem, tindrem aquesta dorsal d'aire càlid i també una nova irrupció de pols en suspensió.
començarà a entrar amb vistes a dilluns, un ambient marcat per la calitja, també per la presència de núvols alts, per tant, cel enterbolit una nova vegada en aquesta ocasió, i com dèiem, a partir de dimarts, les precipitacions que puguin caure, pensant que serien acompanyades de fanc. Ara bé, en haver passat el front, en haver-se format aquesta borrasca i endinsar-se cap a la Mediterrània, sembla que a partir de dijous tindrem un ambient ja més tranquil, a manco pel que fa a la pols en suspensió, sense tanta calitja, veurem si encara en precipitacions, que realment els models no acaben de posar-se d'acord. A curt termini, per demà, per tancar la setmana, diumenge de Rams, de temps tranquil, ambient assolellat, amb permís d'alguns núvols alts, no esperant precipitacions ni prou fer-s'hi, com dèiem, amb aquestes temperatures mínimes aquesta pròxima nit, que pensant que davallaran valors entre els 6 i 11 graus, principalment a Mallorca, també a bandes de Menorca una miqueta més altes, sobretot a la banda del Llevant, allà on incideixi el vent, i temperatures màximes, com podeu veure arreu, entre els 17 i 21 graus. Mateixa situació a les Pitiüses, en qualque pinzellada de núvols alts, però en general amb un ambient bastant tranquil, però això sí, com podeu veure, amb aquest vent de xaloc, que podria bufar en qualque cop moderat, sobretot al capvespre, a Eivissa i Formentera, on podrien superar els 40-50 km per hora, situació marítima relativament tranquil·la, però amb alguns ravals de maror. Dilluns, aquests núvols alts, preludi del front que ens arribarà amb vistes a dimarts, aniran guanyant presència, aniran guanyant territori i acabaran per tapar el cel. Tindran variabilitat, com dèiem, major presència d'aquests núvols, no esperant precipitacions per dilluns, temperatures que, com dèiem, han de pujar, sobretot les màximes, ho faran de forma evident, i amb aquest vent que bufarà de component est en qualque cop moderat, i per tant situació marítima també una miqueta més moguda a la costa est de l'arxipèlag. Per dimarts, com bé dèiem, al capvespre sembla que arribaria aquesta línia de front, anirien augmentant els núvols, anirien tenint un ambient més tapat al llarg del dia, les temperatures començarien a davallar, i a darrera hora del dia no descartant qualque precipitació ocasional arribant pel punt del ponent de Mallorca i també de les Pitiüses. De fet, serà dimecres quan podrien tenir aquest episodi de precipitacions, es podria formar aquesta borrasca que sembla afectaria més a punts del sud de Mallorca i també de les Pitiüses, però també podrien veure ploure cap a la meitat nord de l'arxipèlag. Dijous, de moment encara bastant incertesa, però sembla que aquesta borrasca es voldria desplaçar una miqueta cap al nord del continent africà i, per tant, sortirien del seu radi d'acció. Encara queden dies, ho aniran seguint amb properes informacions. De moment, els models no acaben de posar-se d'acord, però, com veiem, a partir de dimecres podríem veure ploure arreu de l'arxipèlag. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon vespre.